doncs ara doncs anem a canviar totalment de registre i donar-nos un respir que ens fa molta falta a tothom. Tenim una notícia molt important per dir-vos. Després de les interminables negociacions amb la magnífica cantant espanyola afincada als Estats Units, Martas, finalment ha agafat un vol des de Miami i aquest vespre vindrà a la presó de Tarragona i esperem que ens interpreti el seu darrer gran èxit internacional, l'himne de les Espanyes. Us volem aclarir que nosaltres, les persones que actuem en aquestes trobades, no som CDRs i que els CDRs ens contracten perquè vinguem a presentar aquests actes. Sí, senyora. A veure, company presentador, la Marta ha arribat ja?